Bé, jo voldria comentar la pregunta que ens ha fet abans aquí el moderador sobre què passa amb les famílies que no estan implicades. Realment sí que és cert una cosa, el percentatge de gent que participa en associacions de pares i mares és un percentatge que no és exponencial, sinó que és més aviat limitat, però això no vol dir que la gent que no participi en les associacions es desentengui dels seus fills. Hi ha una gran majoria de famílies que fan el que han de fer i ho fan molt bé, a més en general. I per circumstàncies de temps, del que sigui, en comptes d'anar a l'associació de pares i mares, o estan treballant, o estan al sindicat, o estan en una altra àrea de la social o del que sigui. El tema del realment el rovell de l'ou és el que passa amb les famílies socialment més desfavorides i de contextos econòmics totalment negatius. O sigui, què fem aquí? I aquí realment sí que hi ha un tema que és dràstic, que és que hi ha tot un sector assistencial que se'n cuida d'ells, però, per exemple, comentaves el Raval, casualment jo soc del Raval, i per exemple al Raval no hi ha cap esplai o agrupament escolta voluntari. El que hi ha són centres oberts assistencials, de tal manera que la població benestant del barri s'han d'anar als esplais o a Sant Antoni o al Gòtic o a l'Eixample, però la població que no té recursos ha d'estar a centres oberts, tipus casals d'infants, centre obert Gavina, etc. Llavors, aquí es produeix una segregació social en el temps de lleure, a més de la que ja tenim en el temps educatiu formal de l'escola ordinària. És a dir, les escoles del barri estan clarament segregades i, per tant, no hi ha una convivència entre alumnes, entre persones de diferents orígens i de diferents situacions socioeconòmiques. Com resoldre aquest problema? Doncs realment aquest jo crec que és la gran pregunta que tenim davant nostre i el gran repte del sistema educatiu, formal, no formal, i de la societat en general. Què fem perquè la gent convisqui en comptes de coexistir? És a dir, hi ha una coexistència que és bona en el sentit que no hi ha un conflicte molt obert, és a dir, més enllà d'actituds d'algun partit xenòfob, com pot ser la repugnant acció dels regidors de Plataforma per Catalunya quan es van negar a fer un minut de silenci per la mort de 4 nens al Vendrell, fa 15 dies aproximadament, però més enllà d'episodis tan lamentables com aquests, episodis de violència aquí no n'hi ha, de moment. Per tant, el sistema està fent relativament bé la feina, però hi ha unes mancances importants que ens poden fer unes amenaces serioses. Llavors, clar, aquí està el tema de com sortir de l'assistencialisme, i aquí jo crec que precisament el que seria els esplais, els agrupaments escoltes, etc., tenen un paper important a jugar, un paper important de fomentar l'associacionisme també entre aquests alumnes, entre aquests nens d'aquestes situacions socials desfavorides, i intentar que aquest suport social que reben o suport econòmic que va cap a aquestes entitats assistencialistes pures i dures passi a entitats com pot ser un agrupament escolta en la qual aquest nano tingui veu i possibilitat de parlar i no sigui com diuen ells normalment, els meus nens, és a dir, que sigui un objecte de tutela, que és el que lamentablement són en molts casos. I aquí és un dels temes que realment crec que és molt interessant que surti, que siguem conscients i que intentem resoldre'l. També hi ha un altre gran buit en el món de l'educació, diguéssim, no formal, que és el món rural, per un tema totalment diferent, però clar, en una població amb pocs habitants realment no acostuma a haver masses possibilitats d'esplais, com a molt hi ha un equip de bàsquet o de futbol, i és tot el que hi ha al poble, i si no t'agrada el futbol, doncs et fots. Seria aquest el gran objectiu, d'intentar que en aquests dos sectors hi hagués una implicació més forta, perquè el sistema educatiu i les famílies, lògicament, encara que sigui a dalt d'una muntanya, les famílies hi són, i el sistema educatiu està obligat a portar un nen en edat escolar des de casa seva fins a l'escola més propera, i això
ho és gràcies a les lleis que tenim i per tant el sistema en aquests casos funciona, però en el sistema de l'educació no formal ens falten eines tan legislatives que no les tenim i econòmicament suposo que trigaran a arribar, però des del propi voluntariat i des de la capacitat de les entitats jo crec que s'hauria de fer un esforç per suplir i per cobrir aquestes mancances. Aquesta és una realitat, el fet que l'escoltisme incideix poc en barris en els que bàsicament hi ha gent d'immigració i especialment si són de fora de Catalunya i de fora de la península Ibèrica. Creus que l'escoltisme... Quins arguments creus tu perquè no... Tu i tots vosaltres. Perquè ens costa muntar agrupaments en aquests espais? No sé. Home, jo crec que és obvi, és perquè, clar, hi ha una qüestió de tradició. Aquestes famílies moltes vegades venen de fora i no tenen aquesta tradició, per tant, això és una cosa. Després hi ha un tema econòmic que potser és important però no és el més rellevant i clar, jo crec que també és una qüestió de que potser falta una consciència de que hi ha aquesta mancança i per tant hem d'incidir i resoldre-la. És a dir, jo conec, per exemple, a l'esplai on van els meus nanos hi ha un monitor que és pakistanès, és de Caixmir, però clar, és un rara avis, em sembla, no sé si n'hi deu haver algun altre a Barcelona. Llavors, clar, és qüestió d'incentivar que això passi i no esperar que els problemes es resolguin, sinó actuar perquè es resolguin. Pot ser quina una de les preguntes del lideratge, o sigui, qui és el qui diu a les famílies corresponents, dir-los hauríeu de buscar un agrupament, hauríeu de, per ampliar el vostre espai d'experiències que ha de viure vosaltres, però especialment el vostre fill, i per tant recomanar. Una mica va per aquí, perquè de les pròpies famílies, que són els que evidentment tenen la responsabilitat primera, no se'ls hi acudirà d'entrada per les raons que tu has dit i d'altres que segurament s'hi poden afegir. Per tant, aquí la pregunta és qui li recomana, igual com nosaltres, o sigui, des de la pròpia escola es pot recomanar faci classes d'anglès perquè aquest nen no sé què, o vagi a fer una mica més de matemàtiques a no sé quantos. Mira, una mica també recuperant abans quan ens feies aquesta pregunta, jo penso que realment els diferents agents educatius que intervenen i de manera rellevant amb aquests infants són els que han de manera compartida fer aquest tipus d'accions. És a dir, jo que també he estat bastants anys fent de mestre, hi havia moments en què jo el que recomanava als nens i nenes, als pares quan feia una entrevista, no era tant que aquell nen o aquella nena passés per un centre psicològic, psicopedagògic, com que potser anés a Montcau amb un agrupament o amb un esplai. En part també pel que deia la Laia, perquè jo em sento molt com soc per haver passat per una experiència d'escoltisme. Jo penso que hi ha una qüestió que és fonamental en la manera de ser, de funcionar, de treballar de cadascú, que té molt a veure amb valors, amb principis, i això jo ho he pres a l'escola, però jo això ho he pres molt en el món de l'escoltisme i abans ho compartíem també fent de cap. És a dir, jo penso que hi ha un moment que és clau, que és aquest moment en què et fas de cap i assumeixes la responsabilitat i de cop et poses en una posició diferent. Doncs per tot plegat jo penso que hem de ser capaços de treballar al màxim els diferents agents educatius, mestres, CAPs, personal del món sanitari, tots els que fem alguna tasca educativa, treballar conjunts, plegats i per tant poder al màxim teixir com aquests ponts o aquesta comunicació i per tant jo penso que els agrupaments que estan en un barri que puguin tenir contacte amb les escoles pot ser una qüestió molt interessant i pot ajudar a donar com aquesta cohesió i a facilitar que en un moment donat que hi hagin famílies que no estiguin tan orientades doncs puguin tenir un tipus de missatge. El que passa que jo també penso que tu ens plantejaves el fet de dir no és tant que aquestes famílies algú els hagi de dir aneu a l'agrupament com què passa que els agrupaments no estem en determinats barris. I aquí jo potser recuperaria una mica el que deia l'Àlex, que realment potser hi ha una qüestió de sensibilitat del món associatiu, del món escolta,
cap a determinats contextos. Jo no ho conec molt, això, però cap a determinats contextos. No sé si tenim un punt una mica, no ho sé, endogàmic, no ho sé, si estem molt acostumats a relacionar-nos i a ser com d'un cercle determinat, no ho sé.